Tu n'has sentit gent que diu jo és que ja no miro les notícies? La gent quan ve fins i tot a la consulta també et diu jo ja no puc sostenir aquest món. Perquè tots són desgràcies, perquè tots són males notícies, Palestina cada dia més morts, a Ucraïna cada dia més morts, el canvi climàtic... Gemma, ens hem especialitzat en males notícies o és el que hi ha? És el que hi ha, sens dubte. Tu no pots deixar d'explicar males notícies. És que les males notícies són les notícies. Les guerres, la no guerra no és notícia. I amb això obrim, perquè parlar d'això és una manera de denunciar-ho. Es parla del trastorn d'estrès als titulars. Trastorn d'estrès dels titulars. Sí. Que veus una notícia amb un avís d'una xarxa social i ja està, ja has rebut un impuls negatiu. I això genera ansietat, estrès. Jo m'he trencat a plorar davant del micròfon. Fèiem moltes entrevistes i parlàvem amb gent que ho passava malament. Doncs jo sí recordo alguna entrevista on una mare deia quan arribo a la nit a la meva nevera hi ha un ou i faig una truita i al meu fill li dic que la mengi sencera i el meu fill em dona un trosset de truita, aquell dia jo no podia continuar. En psicologia ens passa molt. Si no tenim una bona... Hi ha situacions que et trencaries. Llavors, has de ser conscient de l'impacte que allò et genera, treballar-t'ho perquè això no et porti allò que parlen de la dissonància emocional, que és com una fredor, un distanciament que tu ja no ets ni conscient. Fa molts anys, molts anys, abans de les xarxes socials, ja hi havia una frase feta al periodisme nord-americà que era que una notícia, si sagna, obre. If it bleeds, it leads. O sigui, si una notícia té sang, va al principi de tot del telenotícies. Està constantment, no? Allò connectada, hem d'anar en compte, perquè això fins i tot genera una certa addicció, val? Llavors, hauríem d'intentar equilibrar i participar, allò que dèiem, en activitats més calmants, perquè és un bombardeig informatiu d'una realitat social que no és senzilla, no? Llavors, què fem? Quan fem activitats calmants, d'estar, jo què sé, a la natura, a la cuina, tal, què fa? Ens enfoca en activitats concretes, val? Que a més ens poden generar molt de benestar i que poden d'alguna forma fer un contrapès, no? En aquesta càrrega d'ansietat o d'estrès. Tu al teu voltant t'has trobat gent que et diu jo ja no sento notícies. Però... El meu pare. Imagina. El meu pare em diu, té 89 anys, el cap ben clar, i em diu, per què no parles de coses més boniques? Per què no expliques bones notícies? I em truca i me'n diu, mira, ell viu a Sant Feliu de Te les diu? Mira, a Sant Feliu han fet una cosa perquè els gats, els gossos, els cotxes, i perquè no hi hagi tant de soroll de motos. Per què no expliqueu coses així? Em diu, t'he buscat el contacte. I tu què li contestes? Li dic, papa, és que això no és notícia. També els mitjans ens hauríeu d'ajudar una mica amb això, perquè a vegades explicar coses positives segurament no dona tants likes, entenc que la por genera molta més addicció, però està bé a vegades també que et puguin explicar alguna cosa bonic. La fatiga de seguir els mitjans d'informació existeix i a més, esclar, com deies ara, hi ha una quantitat exponencial. Abans hi havia un canal de televisió o 2 o 3, després hi havia un grapadet de ràdios, mitja dotzena de diaris. Ara compta, les xarxes, les aplicacions. Em sembla que ens posa davant de l'evidència que necessitem, com passa amb el menjar i amb altres ordres de la vida, una dieta informativa. Una dieta informativa en quantitat i en qualitat. Mira que fa anys que ens dediquem a això, Antoni. Encara ara hi ha coses que em resulten insuportables. Recordo durant la guerra d'Ucraïna que jo anava a dormir i somiava amb guerres. Clar. És que somiava amb guerres. Vaig parlar amb una psicòloga i em va ajudar, Alba, no sé com ho trobaràs, em posava Downton Abbey. La sèrie. Sí. 8 temporades. Tot és verd. Tot és verd. Clar. Bonic, parlen de l'amor. Em posava Downton Abbey un capítol. I somiava en verd. Tinc molts amics i amigues periodistes. Què, estem fatal? Hi ha una dificultat diària també per processar tot allò que estan fent. La cura de la salut mental dels periodistes. Jo crec que sí, i quan més persones del vostre gremi conec, més em reafirmo.